Algun cop us han preguntat per què hauríeu de mantenir el català? Jo dono aquestes 3 raons principals. Primer de tot, perquè és la llengua i ànima dels catalans. El català té un llegat de més de 1.000 anys d'història. No és només un codi de comunicació, és també una manera de viure i entendre el món. El català és un idioma, però també un llegat, una tradició i una força cultural. Deixar-lo de parlar és perdre aquesta ànima. Parlar el català és transportar aquest esperit mil·lenari. El segon motiu és perquè és la llengua de Catalunya, així de senzill. Parlar català és la manera de mostrar la nostra identitat, arrelament i la nostra peculiaritat nacional, com fan totes les nacions del món, de fet. La nostra llengua és la base del nostre país, de la cultura, art i també del poder. Parlant català demostrem que som un poble en majúscules. És l'idioma dels països catalans. Si els que hi vivim aquí no el parlem, ningú més ho farà. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat de ser únics. I el tercer motiu és perquè el català és una eina d'integració. Mantenir el català és important per demostrar als nouvinguts que la nostra llengua és l'eina de cohesió al nostre país, no una curiositat. Parlem català per incloure la gent que ve a la nostra comunitat, perquè puguin aprendre l'idioma, perquè volem que els nouvinguts se sentin part de la nostra llengua, la nostra visió al món i defensin la nostra terra com un català de 10 generacions. En resum, mantenir el català no és només conservar una llengua, és conservar un llegat, una mirada pròpia de viure el present i encarar el futur. El català és, de fet, la columna vertebral dels catalans. És l'arrel del nostre poble. Mantenir el català farà de la nostra societat un país més fort, més cohesionat i, en conseqüència, més ric. En definitiva, mantenir el català avui dia és exercir la nostra llibertat.